fent ara, passar-lo al registre mercantil, donar-li totes les formalitats i demanar-li a aquest liquidador que passe un balanç de comptes, de patrimoni, un pla de liquidació i que ens diga com està la situació de l'empresa. El que vostès van fer va ser... Mire, el que vostè ens ha acusat a nosaltres és el que van fer vostès, precisament. Però nosaltres hem buscat una persona professional, un advocat professional, reconegut a la ciutat, que va fer una tasca de liquidació real de l'empresa. No com vostès, que van agarrar un membre del Partit Popular, el van posar al sí d'iniciatives de comunicació, no el van registrar al registre mercantil com a liquidador y le van dir, y ponte ahí y mira a ver cómo vamos pasando el tiempo para hacer que vamos a cerrar y eso está ahí parado. Y mientras tanto, el que feien vostès era agarrar el patrimoni de l'empresa iniciatives de comunicació i regalar-lo. No sabem on està. Estem demanant al liquidador que ens passe el full del patrimoni que tenia iniciatives de comunicació i que algú ens explique, per l'amor de Déu, on ha anat a parar aquest patrimoni. Perquè, des de luego, nosaltres no ho sabem, on ha anat a parar aquest patrimoni. Algú ens ho explicarà i esperem que siga ben pronte, senyor Soler. Mire, nosaltres miràvem per uns treballadors als quals vostès no és que van ningunejar, és que van maltractar. I ho acaba de dir el meu company Prieto. Vostès van agarrar del dia a la nit i van tallar les emissions. No van deixar que ni tan sols aquelles persones que havien fet una tasca encomiable en esta ciutat pogueren ni tan sols acomiadar-se dels telespectadors que durant tants anys els havien seguit, per contar les notícies que generava esta ciutat, senyor Soler. Les seues, les nostres i les de qualsevol grup que existia als diferents consistoris en anys anteriors. Senyor Soler, això és el que van fer vostès. I vostè sap, millor que ningú, que hi ha una sentència que exculpa a l'Ajuntament de Gandia del pagament de les indemnitzacions d'aquests treballadors. Però li dic, i ho dic així públicament, que farem tot el possible perquè la mínima capacitat de maniobra que tingui aquest Ajuntament per reconèixer-li a aquests treballadors els seus drets siguin reconeguts. En això pot estar tranquil, senyor Soler, perquè vostè l'únic que va fer va ser tancar l'ENS, tirar al carrer dels treballadors, ningunejar-los i maltractar-los i no voler saber-se'n res. I regalar i acabar amb tot el material d'iniciatives de comunicació. Això és el que van fer vostès, senyor Soler. A diferència de vostès, nosaltres nomenem el liquidador, comencem el pla de liquidació, liquidem l'empresa i busquem solucions per a aquests treballadors. Aquesta és la diferència entre el fer de vostès, senyor Soler, i el fer d'este grup de Més Gandia.